Silenci, per favor. Atenció. Acte d'homenatge i record als expedicionaris del 12 Sars, de la expedició Massana a l'Himalaia de l'agrupació científico-excursionista de Mataró. Iniciarà l'acte l'Enric Castells, president de l'agrupació científico-excursionista, que farà una semblança dels quatre amics. Bona nit a tothom. Parlar dels quatre amics, recordar-los, ens és fàcil a la gent de l'agrupació, perquè hi estàvem profundament integrats. Serà molt més difícil substituir-los. És tota una generació d'himalaistes que han desaparegut de cop de l'entitat. Parlar d'himalaisme és parlar del més alt grau de la muntanya, de grans cims, de grans ascensions, on tan sols hi tenen accés els elegits. Recordo en Toni Sors, les primeres vegades que venia a la Grupe, fa més de 15 anys, des de Vicenç de Montalt. La seva fou una progressió metòdica, dels cims del Pirineu, que coneixia pam a pam, fins a les grans expedicions a l'Himàlaia, passant per dures ascensions als Alps i als Andes de l'Amèrica del Sud. Era l'any 1976, la primera expedició de l'agrupació a l'Himàlaia, manada per Antoni Sors, aconseguia el primer 100.000 fet per mataronins. Es començava a viure ja un clima de gran alpinisme a l'entitat. No és estrany, doncs, que nous elements s'integressin en aquest tarannà. En Sergi Escalera en fou un fruit d'aquella època. Un muntanyà complet, en Sergi, que practicava també l'escalologia i l'esquí de muntanya, que podia semblar solitari, però que quan el coneixies et reflexava la dimensió humana que existia dintre d'ell. El seu anhel i la seva fita va ser participar en l'expedició que aconseguiria el prototip, la cota dels 20 metres de l'alpinisme mataroní. Havíem entrat de ple dret en la història de l'himalaisme del nostre país, de la mà, entre altres, d'Antoni i d'en Sergi. Mentrestant, un grup d'amics vinguts del barri de Cerdanyola, a la nostra entitat, començaven a fer muntanya. Paral·lelament, compartien aquesta afició amb l'atletisme que practicaven en el grup gimnàstic dels Lluïsos. De seguida destacant d'entre ells Paco Porres i l'Antonio Quiñones. El 1985 organitzaven una expedició a la serralada dels Andes i aconseguien el cim del Huascarán, de 6.000 metres, el més alt dels Andes del Perú, més de 6.000 metres. L'any després, una data marcava una fita en la història de Catalunya i de Mataró. El 28 d'agost de 1985, una cordada de tres catalans aconseguia la muntanya més alta de la Terra, l'Everest, de 8.848 metres, i un d'ells, Antoni Sors. Tots els mataronins, tots els catalans, van pujar aquell dia al sostre del món junt amb ells. Ja volia a la ment de la gent de l'agrupació un nou projecte, un nou 8.000, el Lot César. Durant el 1986, any de preparació de l'expedició, l'Antonio Quiñones i en Paco Porres assolien a la serralada del Pamir, a la Unió Soviètica, dos cims de més de 100.000 metres. Era el passaport definitiu per integrar-se al grup de Lhotse Sar i intentar una de les grans muntanyes, per ells, un somni. De la marxa i el desenllaç de l'expedició no cal parlar-ne, tots el coneixem. És cert, però, que volien aconseguir el cim, que quasi era a l'abast de la mà i que calia vèncer innumerables dificultats. Ens sentim tristos, però no decebuts. El camí que ells van iniciar cap als grans cims de l'Himàlaia el seguiran els qui, com ells, han fet de la muntanya el gran amor de la seva vida. Amics, a Mataró no us oblidarem mai. Cap a l'expedició catalana que aconseguia el cim de l'Everest ens parlarà sobre la crida de l'alpinisme. Hola, bona nit a tots. Quan l'Enric Castells, president de l'agrupació científica excursionista de Mataró, em va dir de participar en aquest acte, vaig pensar
de punt de referència en aquesta exposició. Aquest era la crida de l'alpinisme. Aquesta barreja de passió, de somni, de dèria, de bogeria i de tot el que podríem arribar a dir que per nosaltres ha estat, és i serà l'alpinisme. Permeteu-me, també jo, que faci una breu referència històrica, perquè penso que moltes vegades la història i els fets és la manera millor d'aprendre i que ens ensenya quin és el viatge que per nosaltres representa la muntanya. Jo i l'Enric, ara ho acaba de comentar, vaig tenir el primer contacte amb l'agrupació precisament arran de l'expedició a l'Hindu Kush que ell, aquesta entitat, va realitzar l'any 76. El meu grup, el Centre Excursionista de Catalunya, hi va anar l'any següent. I com podeu entendre, per nosaltres i per ells, va ser el primer 7.000 amb tot això que aquesta muntanya representa. Un pas, una progressió, amb tot un desenvolupament de la vida d'un alpinista que comença, lògicament, a les muntanyes que tenim més a la vora, el nostre Pirineu, que tant estimem, els Alps, i després, a poc a poc, aquest horitzó de la muntanya es va ampliar i al marge de la nostra aventura són totes les muntanyes de la Terra. També amb aquest paral·lelisme tenim una altra coincidència. És la serralada del Karakorum que en aquest cas reuneix l'objectiu dels dos grups que us comentava. Nosaltres hi anàvem a l'any 80 i assolíem el cim del Gasser Grup, el nostre primer 8.000. L'agrupació, el 81, assolia el cim del Broad Peak. Aquesta vegada, però, la joia que tots sentim per fer d'aconseguir un objectiu quedava entelada per la pèrdua de l'Enric Pujol. Jo, molt aviat, potser massa, l'any 82, vaig tenir la mateixa experiència de perdre dos dels meus millors amics, que eren l'Enric Font i el Pere Imbarí. Sembla com si en els dos grups la muntanya ens ensenyés una vegada l'aspecte dolç, l'aspecte atractiu, i en l'altra ens ensenyés les seves barreres, aquestes barreres que en molts casos fa que els alpinistes no les puguem assumir. I recordo perfectament que tot just rebre la notícia en aquella vegada, els primers amics que van venir a casa eren en Sergi, en Toni i la Mercè i altres companys de l'agrupació. No va ser necessari que ens expliquessin res. Només l'experiència d'haver viscut ja un fet en comú ens donava la solidaritat necessària per tirar endavant nous projectes. I així es va ser quan la nostra crida, aquesta crida del alpinisme, es tornava a fondre en un mateix equip i en Toni Sors s'incorporava en el meu equip per l'Everest. En Toni reunia unes condicions com a persona que tots coneixeu. Jo no vull fer una semblança seva perquè no podria tenir prou paraules, però us puc dir que el seu treball va ser indispensable, la seva clarividència, la seva perseverança, la seva força en tot moment va ser clau perquè els catalans poguéssim arribar a l'Everest. I a més de la seva tasca forta en l'organització de l'expedició, a tots els que realment coneixíem com era, ens va donar la gran satisfacció que fos ell que arribés a dalt del cim. Jo sabia qui podia arribar. Els companys que el veien treballar negadament sabien que ho podia fer quan moltes persones alienes potser al seu entorn van quedar sorpreses de que el Toni Sors arribés a dalt del cim de l'Everest. I les primeres paraules quan el Toni va arribar a dalt del cim, quan encara l'alè pràcticament el tenia trencat per l'esforç que havia acabat de realitzar, va ser dedicar aquest cim que tant li havia costat a tots nosaltres, però molt especialment al seu gran amic, Enric Pujol. I quan, unes hores després, d'un descens molt dur, amb el qual la serenitat i l'enteresa del Toni va fer que s'acabés feliçment, quan ja, per sobre els 7.000 metres, ens foníem amb una abraçada profunda, l'única paraula que li va sortir era: hem fet el cim, l'hem fet. I en aquell moment vaig poder copsar tota una plenitud que mai a la
vida potser, per molts camins de la vida, podrem arribar a assolir. Ell mateix ens ha deixat escrit que, quan ha arribat a dalt de les muntanyes, ha deixat les enveges, ha deixat els odis i ha tornat baixat, com deia ell, foll d'alegria. Doncs jo li vaig poder realment copsar tot en aquell moment la seva plenitud, la seva experiència de tot el que per ell havia estat arribar a dalt del cim de l'Everest. I entre aquests projectes de l'Everest hi havia l'Otsesat. L'Otsesat, l'any 84, es va convertir en un gran objectiu per l'agrupació. Aquella vegada no va ser possible arribar al cim, doncs va faltar temps. Va ser amb un curt espai de temps, es va fer una gran tasca, però es va arribar a la conclusió que no era possible atacar-lo en aquelles condicions i si tenia que tornar. I així va ser quan ens trobem a l'expedició de l'any 87, en la qual en Toni, en Francesc, en Manu, el Toni Ricard, en Sergi, en Mercè i tots els altres companys ataquen de bell nou el cim de l'Otsesat. Les notícies que ens arriben són molt optimistes. L'avanç és espectacular i amb un temps més curt del previst arriben a establir tots els campaments intermitjos. Quan ja tots esperem que la notícia desitjada d'arribar al cim ens la notifiquin, ens arriba la trista notícia que aquesta vegada la muntanya s'ha quedat amb els nostres amics. Jo ja us he parlat del Toni, del Sergi us podria dir que darrere el seu caràcter tancat i guardava una gran estima per les coses, per la muntanya, els seus ulls li brillaven i el seu somriure generós quan parlava de les muntanyes realment ens omplia tots. Dels altres, de l'Antoni i del Francesc, jo no els vaig poder conèixer abans, però sí que ho vaig fer-ho quan aquí l'agrupació els vàrem acomiadar el mes de juliol. Ells tenien una curta experiència en expedició, però reunien la cosa que un alpinista reunir, l'entusiasme, la passió per la muntanya. I amb aquesta curta experiència es van consolidar plenament com a alpinistes. N'estic convençut, Anton em comentava al tornar a l'expedició que rarament havia pogut trobar un grup tan ben unit, tan fort i tan preparat, tan motivat per arribar a aquesta muntanya. Penseu que possiblement 7 dels alpinistes del grup podien haver assolit el cim. Per tant, la crida de l'alpinisme és la seva crida, és la nostra crida i aquest és el missatge que ells ens han donat. Aquest és el missatge que nosaltres hem d'assolir i aquesta realment és el testimoni que ens estimula i ens obliga a seguir. I aquest és realment el nostre repte, continuar la tasca que ells ens han iniciat. Continuar agafant la motxilla, continuant agafant els nostres estris d'escalada, penjant-nos a les parets i dedicant-nos apassionadament a allò que a nosaltres ens dona el sentit de viure, que és la pràctica de l'alpinisme. I quan de bell nou arribem a un cim, sentim l'alè fresc de la matinada, llavors el recordarem profundament. Ens sentirem units per allò que aquí no podem trobar, perquè normalment la vida quotidiana no ens ho deixa veure. Ens sentirem units per aquesta passió immensa que és la pràctica de l'alpinisme. I bé, d'aquesta manera els podrem recordar. Jo crec que els hem de donar el nostre reconeixement, el nostre testimoni d'admiració pel que han fet, pel que ens han ensenyat a fer i les nostres gràcies per moltes altres coses que és molt difícil d'expressar. Jo voldria llegir aquí un text que he vist en el programa que diu el següent, però que realment manifesta el que jo us puc arribar a transmetre. Diu, avui són paraules, poemes i cançons perquè és del tot necessari exterioritzar els nostres sentiments, el nostre record. Demà, tots nosaltres el portarem en silenci dins nostre. Jo crec que tenim una gran obligació. Els hem de recordar, però com els hem de recordar? De la manera que ells ens han ensenyat i de la manera com ells ho desitgen, estimar la muntanya. Moltes gràcies. Seguidament ens quedarà diputat, ens recitarà els poemes. Nosaltres baixarem de les muntanyes, nosaltres pujarem a viure a les muntanyes, d'en Jordi Bilbeny.
tothom, perquè en arbori i banderes i estandards i pedregals. Nosaltres baixarem de les muntanyes i al fons de cada crit hi haurà granada, la llengua i la saviesa dels besants. Retornarem la porta a cada casa, l'eixida i el jardí i també el coratge. Nosaltres baixarem de les muntanyes per dir qui ens pren el nom i la paraula, qui ens escarcella el gest a mans besades, qui ens assassina el goig amb mossegades i qui ens aixafa el rostre a cops d'Espanya. Nosaltres baixarem de les muntanyes com l'aigua que davalla les cascades, amb remoreig de corns i anucs de gralles. Durem la llum dels cims, dels almogàvers, la llum de les magnòlies i dels albes. Nosaltres baixarem de les muntanyes amb celebró la pell i marinada al cor i el sexe ardent i a les espatlles, i no ens aturarem ni en la ceguesa, ni en el torment, ni en la desesperança. Nosaltres baixarem de les muntanyes aquest abril, aquest setembre, ara, i a cada noia hi naixerà una pàtria i un tros d'independència agosarada. Nosaltres baixarem de les muntanyes. El segon és un poema que ha estat escrit expressament per aquest acte, que s'ha acabat d'escriure avui mateix, en Jordi Vilbany l'ha acabat d'escriure no fa gaire estona, i que naturalment s'estrena avui aquí en aquesta plaça. Es titula Nosaltres pujarem a viure a les muntanyes, i és dedicat a la memòria d'Antoni Sort, Sergi Escalera, Francesc Porres i Antoni Quinyones, vius per sempre a les cimes més altes de totes les gestes. Del fons de les ciutats, de les arrels dels arbres, pels còdols, per l'ortiga, pels ulls il·luminats del vent, per l'esperança crescuda d'esperar, perquè hem baixat el pou eixut de les paraules com si visquéssim orfes d'una llum de veritat, nosaltres pujarem a viure les muntanyes per viure del ressol tan nou que ens heu deixat. D'un tuc a l'altre tuc, saltant a grans gambades, vindrem al vostre encalç fins l'últim cimadal, i un cop siguem el sostre sagrat dels immortals, ens penjarem d'un fil perquè ens rebrolli l'ànima, talment un riu lentíssim que esborra dels sembrats, les guerres, la tortura, el fimbreig de revenja, la por que ens envileix de gos estomacat. Nosaltres pujarem a viure les muntanyes per créixer just amb elles, sense aturar-nos mai, per escoltar el batec dels cors que hi heu guardat, expandiran solemnes, rutilants, implacables, com el retruny que els astres escampen per l'espai. Així el vell armenter que guia les estrelles, així la vostra passa que nodreix aquest camp. Nosaltres pujarem a viure a les muntanyes, a les portes del cel, a la casa, al palau on visqueren els déus que coronen el blat. Pujarem més amunt, fins que l'esgarrifant se'ns colgui la raó i el temps sigui d'aram, que ara hem viscut només i així viurem des d'ara per salvar-vos l'alè i eternitzar la carn. Nosaltres pujarem a viure les muntanyes, ventre nostre, melic, filla nostra odorant, perquè només de dalt de totes les congestes, com una albada porpra que es desfan la mirada, davalla el regalim dels caramells de glaç, talment l'últim sospir en què serem salvats. Nosaltres pujarem a viure les muntanyes.
van fer quan es va aconseguir el cim de l'Everest, s'ha volgut sumar avui a l'homenatge als companys. Interpretaran dues tocades i un ball d'honor. Les tocades signifiquen un llenguatge que utilitzaven per a comunicar-se qualsevol aconteixement de muntanya a muntanya. El ball d'honor és una dansa que solament es balla en ocasions molt especials com pot ser aquesta. Moltíssimes gràcies, companys. Eskerrik asko.
les corals de Mataró i la d'Argentona interpretaran, sota la direcció de Francesc Cortés i Mir, el cant en Lot César, poema anònim, amb música de Ludwig van Beethoven. Thank you.
tots els que estem aquí, puguem participar. Acabada la interpretació, es donarà per finalitzat aquest acte de record als quatre amics del Don Cesar. Thank you.
me n'aniré, perquè ja... Sí, un dia tot això de fer. És que dius que no... Bé, digueu quan vulgueu dimensió. Sí? Ara. Segur que ve. Què vas amb ells o què? Ah, si heu pessebre i tot. Qui? No, què? Ah, jo vaig sol. Tu vas fer una llàstima, perquè també havia de venir la Bea, i li vaig dir... Sí? La Bea. La Bea estava canyamada. Ah, sí, sí, estava allà baix. Ah, sí, eh? M'ha dit, que m'esperes? A mi m'ha dit que... Ah, perquè jo li vaig dir que tu... Digue'ls-hi de la basca està enllestat, movent pel cantó de Ràdio. Home, doncs no t'està enllestat. Enllestat, Roger, i allà a Barcelona... Allà no, però el que és a Òrrius, i allà a Barcelona, tot aquell mica de columna que es veu... Sí, allò és aigua. Mira, aquella, t'ha tingut que sortir amb gent perquè s'estan tots pagant. Aquesta una mica inclar, són sis potes. Nosaltres hem arribat. Ja hem arribat al Canteró. La poma era aquella.
Ti vuoi far andare a dormire? Ti vuoi far andare a dormire? Ti vuoi far andare a dormire? Ti vuoi far andare a dormire?